Et deixa igual l'autobús que la moto? Surts amb la mateixa energia? No, intento calmar-me. Jo porto persones a darrere. Bueno, de fet, amb la moto també. Portem una família, tots. També és veritat. A casa no volien, en principi. I després de 2 o 3 accidents que vaig tindre seguits, tothom deia ara no vol tornaràs a pujar en moto. Bueno, que si vaig tornar. El tens de treure a l'escaiola. I ja estava damunt d'un altre. La meva dona tenia reticència, però bueno, pujava amb mi, però bueno, des que vam tindre el nen, nunca més. Mai més ha tornat a pujar a la moto. Ni pujarà. A mi, per exemple, em diu que no vol pujar perquè li fa por, perquè sempre que vaig amb ella vaig super tranquil·let, com si fos un cotxe a la carretera. Ni passo pel mig de cotxes ni res, diu. Però em fa por que ara un d'aquí es canvia de carrer sense mirar se'ns emporti, diu. Els dos. Ja, però el risc està sempre. Sí. És que si no, no faríem res a la vida. Cada vegada que agafo la moto, sé que és una possibilitat. Tinc un fill, tinc una dona que no suporta que vagi en moto, tinc una mare que ho suporta encara menys, però em fa feliç. Que hem de fer perquè no passi, de posar de la nostra part perquè no passi. Volem tornar i ara encara vull tornar més. Fes de la teva ruta la ruta més segura.